La batalla de l'Ebre va deixar un reguitzell de morts que encara avui consten com a desapareguts. Fins a 177 cossos s'han trobat a la fossa comuna de Móra d'Ebre. I a Miravet, el centenar de cadàvers trobats fa 3 anys prop d'un hospital de campanya han tornat a ser inhumats al poble, amb reconeixement inclòs. Avui s'ha fet l'entrega de les restes al cementiri de Miravet després que l'anàlisi antropològica i el creuament d'ADN no n'han permès la identificació. Ara reposarà allà on van morir i a l'espera que noves entrades d'ADN de familiars que puguin donar-los noms i cognoms. A les restes se'ls va fer l'anàlisi d'ADN i l'anàlisi antropològica i a través del programa d'identificació genètica hem treballat per identificar-les. Però no ha estat possible. Malgrat això, avui els homenatgem i ho fem pensant que podrien ser familiars de qualsevol de nosaltres.